Imagineu-vos, no?, en un moment inicial una nena de 5 anys en aquest cas, però de qualsevol edat, que ve una persona que és totalment desconeguda per ella amb la idea de que aquella persona ha de ser la teva família, no? Soc l'Eloi, tinc 35 anys, em dedico a l'àmbit de l'educació, de l'activitat física i de la salut. A mi el fet d'acollir el que m'ha portat és, primer, confirmar una mica la idea inicial que tenia de que era una modalitat que realment m'encaixava. He après molt de com els infants són capaços de gestionar situacions molt difícils. La importància que té que com a societat lluitem una mica perquè tots els infants del món tinguin un entorn segur. I un entorn segur passa per poder tenir una família. Abans d'acollir tenia molts dubtes, no? Perquè al final, per molt que sí que es fa una formació i que pots escoltar molts testimonis o gent que te'n parla, la incertesa és tan present que fins que no ho vius no pots posar paraules a cada moment que es viu. Ara, doncs, amb l'experiència, tots els dubtes que tenies, un cop t'hi vas trobant, els vas afrontant com una família biològica. Amb el temps, doncs, el que s'aconsegueix, basat en la confiança, basat en la seguretat, és que cada infant sigui com realment és. Tenim un problema si tenim centres residencials de menors plens de nens esperant una família. El poder donar resposta a aquesta necessitat social que hi ha, jo penso que hauria de ser com una prioritat a nivell humana. Quan penso en el futur, evidentment ho he vist des de la incertesa, però és una incertesa que al final torno una mica, no?, a comparar amb qualsevol persona que pensa en el futur. En el meu cas hi ha una cosa que em tranquil·litza, per dir-ho d'alguna manera, que és que el vincle que generes amb aquest infant és per sempre. Poden passar moltes coses, evidentment, però aquest vincle sempre hi serà. Una altra cosa que dona tranquil·litat és que al final les diferents decisions que es vagin prenent en relació a l'acolliment simple són les decisions que prenen uns professionals que, evidentment, sempre estan acompanyades d'un objectiu comú, que és el bé de l'infant. Llavors, evidentment, amb això, endavant fins que calgui.